Ella és la Júlia Monente i és el seu aniversari. 100 anys compleix aquesta dona, nascuda a Saragossa l'any 1909. De caràcter emprenedor, va ser autònoma durant molts anys. Al quedar-se vídua, es posà a treballar a l'Escola Garbí d'Esplugues de Llobregat. Un cop jubilada i després d'una trencada de fèmur, va arribar aquí, a la residència Fèlix Llobet, que enguany també celebra els seus 25 anys. També és important perquè el que és l'entitat, la Fundació Privada Casal dels Avis, en fa 30, és una entitat que ha treballat sempre per la qualitat de la gent gran i ha fet aquesta residència on es preval a l'equip la qualitat de vida. Es necessita entitats com aquesta, sense afany de lucre, que cuiden els avis i cuiden també el personal. I intentem ser una casa oberta als pobles i que el poble s'identifiqui amb nosaltres. Com a reconeixement a tota una vida, el Departament d'Acció Social i Ciutadania de la Generalitat ha lliurat a la Júlia una medalla d'argent. Tan sols es requereix residir a Catalunya i complir 100 anys per rebre aquesta medalla centenària. La secretària de Polítiques Familiars i Drets de la Ciutadania, Carme Porta, ha estat l'encarregada de lliurar-li l'obsequi.